Això és el que has de fer. No, bueno, si bueno, no en juguem res, m'has de deixar un dia fer-me la mia. No en juguem no. Res. Quan arribem aquí, arribem una hora i mitja abans, fem el cafè, llavors els entrenadors entrem aquí, els jugadors estan pues, a fora tranquils, xerrant, i llavors aquí, normalment hi hem parlat el divendres, ja pràcticament ho porto tot fet, però si s'ha de fer algun rectoc, pues, el fem aquí. Acabem, donem l'alineació al físio perquè baixi abans i els jugadors titulars es puguin fer abans d'hora, que el que no juga, lògicament. El delegat ens fa les fitxes respecte a l'alineació que li he posat jo. I llavors, doncs, aquí hi ha doncs, tot el partit d'avui. Doncs, per exemple, les jugades defensives, que fem una mixta, doncs, cornes, doncs, el que fem, els quatre jugadors que estan en zona, els individuals, les jugades laterals que tenim, les posicions, les jugades de falta assajada de fora l'àrea, penjades que farem. Bueno, en fi, és una organització, les jugades de corna, per un cantó les dues jugades que farem, una, dues, per l'altre cantó les altres jugades que farem, dreta, esquerra, la posició dels jugadors, els bloquejos que hi ha, els moviments que hi ha, si és el primer pal, si és el segon pal, vale, ho tenen tot aquí. Llavors el que fem, totes les altres que no siguin jugades, pues lo que, la posició que han d'adoptar, quan es pica una falta, pues la barrera, l'home que marca la barrera, una falta directa en contra. El que està per fora de la barrera, per salvar l'efecte, l'altre, normalment el fem amb ordre d'alçada i els dos xics en banda. I, bueno, en fi, això els hi pengem a baix al vestuari i, bueno, és una manera de tenir el que som, un equip organitzat, amb quant estratègia estem parlant, amb quant a nivell tàctic, clar, no t'ho puc explicar tot perquè no acabaríem, però, bueno, en definitiva tenim les coses clares, que és el que m'agrada, sempre he intentat fer això, tenir un equip consistent, sòlid, amb desequilibri davant. És el nostre DNI, vull dir, tothom ens veu així, i som un equip resolutiu, eficaços, i ara mateix, pues, estem molt bé. Vull dir, portem unes jornades complicades, però, bueno, portem tot el que portem de Lliga, que són quasi bé tota la primera volta, i hem perdut un sol partit, i de penal en contra. Vull dir, s'ha de seguir treballant, queda molt. Tu estàs aquí, nosaltres tenim els dos de camines al nostre punta, però l'altre dia aquest s'anava fins aquí, però que busco un full, en blanc, mira. No, l'estic a l'altura del teu, és quasi bé. Però és igual. Però si no és molt clara, no vagis perquè llavors la tiren aquí i anem amb inferioritat tota l'estona. Te plegues el primer normal, hi ha alguns i els altres bé. Vale? Per si el torner veiem que no guanya, o per bé. I saltaràs amb un altre. M'entens? Sí. No conto que vagi. Pues quan entro jo, pues ja parlo de la tàctica que hi ha el rival i del partit. A part de l'estratègia, pues llavors es parla del partit, del moment de l'equip, de la classificació, tot. I es donen les consignes, llavors sortim a escalfar i bueno, llavors entrem ja, pues els jugadors es donen els últims ànims entre ells, els entrenadors, i al final pues, sortim a jugar. Anem a fer conducció ara, conducció, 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 conducció i entrego, ara, conducció, conducció, conducció ràpida, amb bastants contactes, va, toco tres cops com a mínim la bola. Vamos. Bé, ja ara! Va, blancs, apretem! Bé, no ho era bé. Anem a aprofitar això de bon inici. Va, sí, sortim en tromba, eh? S'estaven tocant els collons allà, Va.
Empezamos por el verde, que ya se quedó, ¿vale? Muy bien. Va. Entrenador. Joan Prat Castellón. Segundo entrenador. Sergi Torrodella, Torrodella. Auxiliar. Lluida Truz Noguera. Vale. Delegado. Jordi Jiménez Fuster. 9. Sergi Clota. Sí. 10. 18. 19. Oficina Prat. I dos de davant. Si va la gust, el tornaré a ficar a darrere. Saps què vull dir? Sempre un dels dos. Ja tu ho marcaràs, ja ho veuràs. I d'això, vale? I a l'hora de jugar... Vente si un. Això a mi, Verga, va. Señores, vamos, Vamos a el bar, tal queda. Talla, que és bona! Juti, queda't! No! Ja puta! No, doncs, bé compartit molt, molt igualat el que m'esperava, que predominen les defenses, però veig una cosa molt important, que estem tenint més intensitat que ells i més arribades, més presència a l'àrea. Tot i que les jugades de les oportunitats de gol són escasses, hem tingut més domini territorial i intensitat, que és important en un partit d'aquests. Otra! Ojo, que som tres aquí! Va, Juti, va! Ja estem bé, tira més, Geri, tira més, supera. No hi ha res. Bé, Nugui, ben recuperat, bé, Geri! Supera. Dalmau, demana. Agus. Ara és bona. Agus! Stop! No! Hòstia puta! Remata fort! L'ha tocat ell, Linier! Molt bé! Molt bé, Linier! Som dos! Pilota! Va, Gerard, seguim! Bien, Carles! Joanet! Que digui les tres coses, tu. Una birra, gràcies. Un
tingut una part de partit fa 10 minuts que estàvem... No, encara l'estem tenint, eh? No, però abans la teníem més, eh? Bueno, a veure si el Joanet ens dona alguna davant. Era més... Bueno, ha durat una estona que hem superat bastant. Ara és el... Les primeres... Fora! L'home del bé, Pantú! Va! Era per l'entruc. Bueno, Anu, treballa. Tu quedes d'allò, a dalt, i els altres que el picava el Sergi, que el piqui l'Agus. Que els piqui l'Agus. Els corns. Prat? Prat. Canvi! Linyer! Arbit, Linyer, canvi! Rompela, rompela! Va, top, eh? Donet, apreta aquí davant, eh? Pressió! Dinamisme, Com ho veus, Prat? Impressions? No, la fica dintre. Joanet! Joanet Bertrans! Ei! Joanet Bertrans! És que és impossible, tio, seure ara! Si marca ja, lo celebrais lo que queráis, ¿vale? Dani, Dani! Sí! Sí! Això no pot permetre l'àrbitre, no pot permetre una per xutar, eh? Bueno, bé, era un partit que sabíem que seria molt complicat, perquè és un partit, bueno, amb una dificultat màxima, és un rival similar a nosaltres, un equip consistent, amb molt desequilibri davant, som molt iguals, i sabia que costaria molt, i el que demanava és intensitat i sobretot ofici, saber jugar aquest partit amb faltes tàctiques, amb estratègia i aprofitar les que tinguéssim, i ho hem fet tot. Crec que aquest partit només el podíem guanyar d'aquesta manera. Inclús hem sigut superiors, inclús en possessió de pilota, tot i que ha sigut un partit dividit, però amb domini territorial, hem anat a camp contrari, jo crec que ens el mereixem. Sí que no hi ha hagut moltes ocasions, però és que et diré més, jo crec que ells, no recordo cap xut a dins. Poder un xut que fa el Parets en tot el partit, vull dir, nosaltres n'hem pogut fer més. Content i, bueno, a seguir treballant queda molt, i si anem amb aquesta línia podrem estar dalt. Basura! Arbit! Arbit! Tu! Ara sí! Queda molta lliga, la plantilla està molt unida, està treballant molt bé els entrenos, els entrenadors estem contents perquè, vull dir, clar, el que fas el dia a dia i el que fas els entrenos marca el cap de setmana. Vull dir, pots estar 2-3 setmanes de que les coses no surtin, però al final la feina ha d'acabar sortint i s'ha d'equilibrar tot, vull dir, i no... El treball és bo, vull dir, el mèrit dels jugadors, nosaltres els plantegem els objectius, la feina, i els jugadors és el que l'assoleix. El protagonista és el jugador, sempre, és el que t'acaba guanyant el partit.
Calma, va.